Com ja hem assenyalat en un vídeo anterior, una de les funcions més interessants de Mendeley és la d'afegir les citacions de forma automàtica als nostres documents. Anem a posar un exemple. En aquest document Word, imaginem que volem afegir una citació al final d'aquesta frase. Per a fer-ho, és tan senzill com ubicar el cursor allà on volem inserir la citació, anar a la pestanya Referències del menú de la part superior del nostre Word i clicar a Insert Citation. Com veiem, aquesta icona ja té incorporat el logotip de Mendeley perquè prèviament ja hem instal·lat l'MS Word plugin. Se'ns obrirà una nova finestra que ens oferirà dues maneres diferents per inserir la cita al nostre treball. Una és cercant a la nostra biblioteca de Mendeley per autor, títol o any de la referència, o bé obrir la versió escriptori de Mendeley per a triar nosaltres mateixos la referència des de la biblioteca. Tot seguit veurem com inserir una citació utilitzant qualsevol de les dues opcions. Imaginem que volem inserir la citació d'un article dels autors Michael Hughes i Jeff Lacy. Si fem servir la primera de les opcions, utilitzarem el quadre de cerca de la finestra que s'obre quan fem clic a Insert Citation. En aquest cas, per exemple, posem el cognom del primer autor, Hughes. Mendeley ens cercarà l'article i, un cop el tinguem localitzat, el seleccionem i cliquem a OK. Com veiem, la citació s'incorpora de forma automàtica al nostre document. En canvi, si escollim la segona opció, caldrà que cliquem a Go to Mendeley. En aquest cas, s'obrirà la versió d'escriptori de Mendeley i seleccionarem la nostra referència i al menú de la part superior només haurem de seleccionar l'opció Cite. De nou, la citació s'inserirà directament al nostre document. De vegades, necessitarem al nostre treball posar diversos autors d'obres diferents en una mateixa cita, per exemple, perquè comparteixen una mateixa idea. Mendeley també contempla aquesta opció. De nou, tenim dues maneres de fer-ho, sempre clicant a l'opció Insert Citation. Si ho fem a través del cercador, un cop hem trobat i clicat sobre una referència, veurem que aquesta se'ns afegeix al camp de cerca juntament amb el text Search for Additional Reference. Es tractarà de cercar sobre aquest text destacat en blau totes les altres referències que volem que apareguin juntes i, un cop les tinguem totes afegides al camp de cerca, clicar a OK. Com veiem, Mendeley s'encarrega automàticament de donar-li el format correcte de citació. L'altra opció per fer-ho és seleccionant totes les referències que desitgem de la nostra biblioteca de Mendeley. Un cop hem clicat a Insert Citation, escollim l'opció Go to Mendeley i seleccionem tantes referències com vulguem, tot prement la tecla Ctrl i clicant el botó esquerre del ratolí. Un cop les tenim seleccionades, cliquem a Cite i de nou Mendeley les incorporarà amb la forma de citació correcta. Quan parafrasegem, és a dir, quan escrivim amb les nostres pròpies paraules conceptes o idees d'algú altre, per exemple, en aquest cas, aquesta afirmació de l'autor de cognom Cap, podem també fer de forma fàcil la citació. De nou, seleccionarem Insert Citation. En aquest cas, cercarem de nou per autor. Triarem la referència que desitgem, farem clic sobre la referència al quadre de cerca per tal d'obrir el desplegable on triarem l'opció Suppress Author. Quan fem OK, Mendeley ens haurà tret l'autor de la citació, perquè, com veiem, ja l'hem anomenat, i ens deixarà a la citació només l'any de la referència. D'altres vegades hem de citar una font secundària. Això és el que ens succeeix en aquest exemple. Aquesta afirmació de l'autor de cognom Auerbach no l'hem extreta de cap obra seva, sinó d'un altre autor. Es tracta, per tant, de citar aquest altre autor, que en aquest cas és Raymond Punt.
Fem el mateix que hem indicat anteriorment, és a dir, seleccionem Insert Citation i cerquem la referència d'aquest altre autor. Cliquem a la referència dins del quadre de cerca, anem al requadre de l'opció Prefix i escrivim citat A. Fem OK i Mendeley ens introduirà la citació de la font secundària automàticament. Podem editar les citacions que inserim a Mendeley. Un cop les tenim seleccionades, fixem-nos que la icona del menú superior de la pantalla passa a anomenar-se Edit Citation. Si hi fem clic, se'ns obrirà una nova finestra. Com veiem, se'ns assenyalarà en color blau i per defecte la frase Search for Additional Reference. Com nosaltres el que volem és editar la citació de Hughes, el que hem de fer és assenyalar amb el cursor aquesta part. Al primer dels desplegables que veiem, podrem triar el camp en el que volem introduir o modificar alguna cosa de la nostra citació. En aquest cas, imaginem que volem introduir el número de pàgina. Només caldrà que escrivim el número de pàgina a l'opció Page. Fem clic a OK i els canvis s'introduiran de forma automàtica a la nostra citació. L'altre gran avantatge de Mendeley és la generació automàtica de la bibliografia dels nostres treballs. És tan fàcil com anar de nou a la pestanya Referències del Word i clicar a l'opció Insert Bibliography. Com veiem, les referències de totes les citacions que hem anat introduint mitjançant Mendeley al nostre treball s'afegeixen automàticament a la bibliografia. Amb Mendeley, la bibliografia s'anirà actualitzant cada cop que fem algun canvi en les citacions del nostre Word. Així, per exemple, si afegim una nova citació, com la de l'autor Ridao Pineda, la seva referència s'incorporarà de forma automàtica a la bibliografia. Un cop donem per finalitzat el nostre document Word, podem eliminar el codi màquina que Mendeley utilitza quan insereix les citacions i la bibliografia. Aquesta opció la trobarem de nou a la pestanya Referències del Word, dins del desplegable Export As, clicant a Without Mendeley Fields. Eliminar el codi màquina de Mendeley ens permetrà crear una còpia del nostre document en la qual podrem editar manualment les citacions o la bibliografia sense que s'elimini ni es modifiqui res de forma automàtica. Per això és molt aconsellable que ho fem.